S'han de limitar els mandats dels càrrecs electes? Com s'han d'escollir els jutges? Qui ha de convocar els referèndums vinculants? A partir de quina edat pot una dona interrompre lliurement l'embaràs? Volem una república o un estat federal? El català ha de ser l'única llengua oficial a Catalunya? I l'aranès? I el castellà? Com podem exercir des de la ciutadania més poder de decisió? La futura Constitució La fem entre tots. Decidim entre tots el país que volem. Vinguis d'on vinguis, Siguis d'on siguis. Pensis el que pensis. Decidim entre tots el país que volem. Escrivim el nostre futur. Futur. Connecta't a debatconstituent.cat.